més espantat, amb el portàtil espatllat. Volia escriure un pensament i ara només sent el silenci lent. La llum entrava pel finestral com un consol natural, però el teclat ja no feia senyal, com si el món li digués fes un parèntesi vital. Amb el temps, bona cara, que la vida no s'atura ni s'espera. Qui dia passa, any empeny, la marina respira i torna a fer seny. Els pensaments volen sense teclat, les ides neixen en el cor bategat. Camí de mar li fa de xarxa quan tot falla. La comunitat abraça amb el temps, bona cara, amb un somriure que tot ho aclara. Qui dia passa, any empeny, la marina riu